nascut a Cervera l'any 1933, empresari i president d'Indústria Soriguer, un grup dedicat a la fabricació de materials per la construcció. El 1985 crea la Fundació Privada Soriguer, dedicada al foment i desenvolupament d'activitats i projectes d'índole assistencial, docent i solidària, en reconeixement a la seva visió empresarial i al foment del respecte pel medi ambient.